que és una manera de conèixer gent i que no tenen cap tipus de vinculació en la cooperació. Jo tenia temor d'arribar allí, jo soc un estudiant, no sé res, no he estat mai tan lluny, no sé què és una ONG, no sé com funciona, i d'arribar allí amb gent que potser eren treballadors socials o gent que s'ha format en aquest tema. I m'he donat compte que no, que realment hi havia una secretària, un ingeniero, una ama de casa, bueno, ama de casa no hi ha cap, però... Però en el pare Pinyastro. Però podien haver perfectament, entonces era gent que no tenia cap, no tenia tampoc massa idea i que vas a formar-te i a dependre. Això era el nostre grup, estava format per 9 persones diferents. El meu grup eren unes 11 persones, més o menys el mateix tipus de grup, i n'hi havia gent molt heterogènia i també n'hi havia gent de molt distintes edats, que el que parlàvem antes és que el seu la majoria eren molt joves i al meu n'hi havia una dona de 50 anys, una parella de 45, vull dir que no és una cosa de jovenets que tinguen ganes, potser que en certs moments estan allí sí que se facin coses més dures per una persona de 50 anys que per una altra, però que el viatge i el curs com està pensat, hi havia gent de tot tipus al meu i tots vam aprofitar i no ho vam passar igual de bé, tant els mateixos com heterogenis. Nosaltres vam anar a Honduras i a diferència d'Estela, que ara vos explicarà ella el vostre, nosaltres no vam tindre uns dies previs, no vam arribar allí, vam tindre uns dies de coneixement, d'estar tancats i una miqueta explicar-nos la situació del país i això, sinó que com que Honduras suposa que perquè té molts projectes, n'hi havia molta cosa que visitar, doncs des del primer dia vam estar projecte darrere projecte. Vam arribar un dia, el dia següent pel matí, vam arribar a una de les províncies d'allí, un dels departaments que diuen ells, i ja vam anar a visitar una comunitat en un projecte. Els projectes que n'hi havia bàsicament a Honduras eren projectes de construcció de cases i d'higiene, perquè a Honduras el problema gran que van tindre és el de l'huracan Mitch, que quan va haver això va haver molta destrucció i les poques canalitzacions o poques coses que tingueren d'higiene i salubritat, doncs la majoria se'n van anar a pique. Entonces la majoria dels projectes que n'hi havia eren de construcció de cases. I n'hi havia curiositats, com per exemple n'hi havia comunitats que estan en les converses prèvies que s'establissin en assemblea, les contraparts, per veure com ho podien fer, doncs havien arribat a la conclusió que baixarien els poblats cap avall i s'havien creat una espècie d'urbanitzacions que als que anàvem ens feia risa perquè les casetes que construïssin finançades pels ajuntaments a través d'assemblea són unes casetes verdetes, totes igualetes, i entonces havien fet unes urbanitzacions superxules ells mateixos allí que ens llamava molt l'atenció perquè la majoria, molts dels projectes eren la creació d'aquestes cases, havien buscat els puestos idonis i s'havien fet casetes precioses. I després tenien d'higiene, tenien molts que eren d'hornilles, que són les nostres cuines, perquè si no havien de cuinar dins de casa, i tenien hornilles mejorades, que eren les nostres cuines, bueno, una espècie de cuines, on feien les tortetes de panís, que és el que ells s'alimenten bàsicament, i tenien uns tubos per poder traure el fum fora, perquè havien tingut molts problemes en què si no, en la mejorades volia dir això del fum, treure-el fora per evitar els problemes. I també n'hi havia molts de letrines que eren els vàters, i era molt curiós perquè les dones que els donaven els projectes per a la construcció de letrines, que se les construïen ells, els donaven cursos de que les havien de tindre molt arregladetes, i la majoria de les dones tenien tapells de llana damunt dels vàters, tenien gerros en floretes, com una seat, vull dir que se veia molt que els cursos que donava assemblea tenien algun profit perquè les dones complien tot a rajatabla. És que això que diu ella del curs per cuidar el vàter ens pareix una parida, però allí el projecte ja no era soles fer el vàter, sinó fer un curs per explicar-los. Entonces, ¿quiénes pueden tener la película de la casa del tío Tom? Que son cases de fusta y en cortines, y en cada casa que a lo millor pot tindre l'espai el doble d'este lloc, poden hi haure 6-7 famílies, de 5 xiquets per família, hacinament total i que la separació eren en cortines, entonces quin tipus d'intimitat és una família, que dic intimitat, partits en una cortina, si me diuen 5 i tot una cortina i 5 més. Entonces el primer és derrumbar els barracons, després construir carrers perquè estava tot enfangat, és que la primera visita que vam fer el primer dia va ser un batell, que se diu Batell Esperanza, i els carrers eren fang, hi havia els barracons estos, 2 o 3 xaboletes, no hi ha alcantarilles, entonces les aigües residuals estan per allí. Entonces és un problema d'higiene molt fort perquè l'aigua que arriben a beure pot estar contaminada
si un xiquet se't morís d'una diarrea. Llavors el primer que han de fer és canalitzar l'aigua i fer letrines i tot això.